Gràcies, presidenta, diputades, diputats, directora general, consellera. Parafrasejant el gran Jaume Arnella, en les seves corrandes i el cançoner de Baget, interpel·lacions, demandes, us en portaré 10.000 que les duc a la butxaca lligadetes amb un fil. Diumenge passat, sardanes a la plaça de Tortellà. Hi havia molta gent. Dissabte, amb la presidenta, vam ser a l'inici del bicentenari dels Cors de Claver. Fa 2 diumenges vaig fer el Ball de Gitanes a Sant Celoni, 160 parelles a la plaça, importantíssim. A la tarda vaig anar al retaule de Santa Eulàlia, magnífic, a la catedral, meravellós. I fa unes setmanes vaig anar a la presentació de la revista Canamàs, on hi ha un dossier central que d'alguna manera és l'espurna que em porta avui a fer aquesta interpel·lació. Venim de Carnaval, estem en Quaresma, una època molt grassa en cultura popular. És gairebé l'hora de la sardana del vermut, per tant, em sembla que és un bon moment per parlar de cultura popular, que no ho fem prou. Diguem-li cultura popular, diguem-li cultura tradicional, d'arrel, etnocultura, o diguem-li associacionisme. I aprofito per recordar-li, consellera, que no entenem que tot un departament de cultura d'una nació sense estat, a l'hora de legislar el patrimoni material que brolla justament de les associacions aquestes que el generen, ja siguin teatres, bars, bastoners, castellers, sardanes, so de cobla, bestiari, trabucaires, catifaires, diables, pessebristes, faràndules, doncs que no tingui en compte en la legislació sobre el patrimoni cultural justament l'associacionisme cultural d'on neix tot això. No s'entén la cultura popular sense l'associacionisme cultural. Dit això, que no és poc, us parlaré d'aspectes concrets i d'algunes reflexions estratègiques. I com que no vull descuidar-me'n, començaré per un parell de temes UNESCO, que gairebé es responen amb un sí o amb un no. El Departament o el Govern ja ha tramès al Ministeri l'expedient complet amb els dossiers, els vídeos, tota la documentació sobre la declaració de la rumba catalana com a patrimoni immaterial de la humanitat? I sobre la inscripció de la sardana que es va iniciar amb la consellera Vilallonga el 2019, quins tràmits més s'han fet? Estem en una candidatura internacional amb Andorra i França també. Té perspectives de treballar-ho amb el ministre? Perquè tenir aquest reconeixement per les entitats i pel sector, però per tot el país, és també això, un bon reconeixement, com deien els catifaires, i també autoestima per al sector. I algunes qüestions més estratègiques. Quin paper s'hi preveu a la cultura popular en aquest vostre sistema cultural de referència? Quanta gent afecta, tenim dades, quanta gent afecta la cultura popular? Quantes entitats, associacions, quants federats? A on no hi ha cultura popular? És a dir, en el territori potser és aquell aspecte de la cultura que ha capil·laritzat més en el territori. Davant d'això, el 2,6 del pressupost és suficient, 12 milions, per tota aquesta gentada, totes aquestes entitats. Què s'hi diu, com es desenvolupa la cultura popular des del punt de vista de la llei de drets d'accés culturals, que esperem que arribi aviat i que sigui una llei d'accés a la cultura, perquè ens interessa, perquè la cultura popular d'arrel tradicional és la porta d'accés justament a molts nous àmbits de la cultura. Molts participants. La cultura popular és cantera, és formació, és passió, impregna caràcter cultural, impregna caràcter de ciutadania, de participació, de comunitat, i per tant, quants professionals han passat per la cultura popular abans d'estar en altres mons culturals o de ciutadà. I insisteixo el que us he dit abans, no reconèixer el paper de l'associacionisme en tot això, jo crec que és un error conceptual greu i que alhora pot ser empobrir el sistema de la cultura d'arrel i de la cultura en general. La cultura popular es compon d'elements vius en constant evolució, no és indiferent a les transformacions brutals que vivim i, si voleu, i per utilitzar els mateixos termes que feu servir des de govern, a les transformacions feministes, democràtica, verda, doncs amb les oportunitats i facilitats que des del departament se'ls dona, l'horitzó, malauradament, és més de decreixement que de reforç o de continuïtat. La cultura popular, a la vista dels fets i del retorn de les entitats, no és prou ben tractada per les polítiques que dirigiu. Contesteu-me, sisplau, davant d'aquest 2,6%, com és que un departament tan ben dotat, tan forrat de diners,
amb quines previsions treballa de cara al nou pressupost per la cultura popular? Com és que un departament tan ben dotat i tan forrat de diners té les entitats i associacions de cultura popular tan maltractades i tan descontentes? És que jo crec que per la cultura popular falta projecte. Hi ha un parell de queixes recurrents, consellera. Una, la manca d'acompanyament i de representació a les entitats, associacions i fins i tot a les federacions. Per dir-ho suau, això és millorable. I l'assistència i participació a la cultura popular no és a les agendes dels càrrecs del departament, i això sap greu. Per això dic que, a part dels diners, hi ha intangibles que ja denoten moltes coses. Des de Junts creiem que la cultura popular és riquesa, és motor social, és motor lingüístic, és motor cultural de primer ordre i fonamental, i alhora també és motor econòmic. L'altra gran queixa del sector és sobre tota la sistemàtica de les subvencions. Estem entre el tard i el molt tard, o entre l'enrevessat i el desesperant. Quan sortiran les subvencions per activitats d'aquest any? Sense aquests ajuts, moltes activitats no es podran fer. Són subvencions anuals. Algunes d'aquestes entitats tenen lloc ara, o ja han tingut lloc ara, durant el primer quadrimestre. Els 3 toms, per exemple, o les passions, o el carnaval, doncs no saben si tindran aquest ajut. Què els passa? Que han de valorar si s'arrisquen a desenvolupar les seves activitats sabent que no tenen la certesa de l'ajut. Què pensen fer per ajustar el calendari de les subvencions a les activitats? És que és així de senzill. En cas que una entitat, encara que tard, rebi la subvenció per les seves activitats, parèntesi, el mot subvenció també l'hauríem de requalificar, perquè de fet són ajuts que permeten fer a la societat civil allò que potser hauria de fer el govern. En cas que sigui favorable aquest ajut, el 2023 la bestreta no va arribar fins al desembre. Què ha passat? O hi han portat els diners als seus socis, que passa això en algunes associacions petites, o tiren de pòlissa de crèdit engreixant els beneficis bancaris, o bé el que fan és després entrar en deute amb els proveïdors, que entendrem que això també hauria de ser així. Quines opcions tenen, aleshores, davant de tot això les entitats i associacions? En quin altre àmbit de la cultura es funciona d'aquesta manera? Acceptarien que les empreses del llibre, del món de l'audiovisual, no hi hagués la certesa que en temps i formes fessin les convocatòries? Doncs per què amb la cultura popular sí que ens passa? No ens fem prou la idea que es fa amb voluntariat, associacionisme, amor a l'art, compromís, i alhora que són capital per la cohesió social i per l'ús social de la llengua. La gent de la cultura popular estan cansats de la gestió, de la burocràcia, salvant les distàncies, però és una mica el mateix que està passant amb els pagesos. Ells no estan cansats de ballar a les places ni de fer les activitats. El que es desespera és la mala gestió, per no parlar del calvari, de la justificació d'aquest 20% restant. No són empreses, no són grans festivals, són molt bona gent que treballen pel barri i per la població. Jo li faig una proposta. Si s'adequen les dates i els calendaris dels ajuts, per què no es fan 2 períodes de justificacions? Un podria ser el juny i l'altre el desembre o el gener següent. La gestió i les justificacions d'aquest 20% de l'ajut són un calvari. S'han de repetir tràmits, informàticament desesperant, documentació que supera les ganes de cantar i de portar gegants i de fer teatre i de fer puntes i que al final han de contractar gestories. Això no hauria de ser així. Disculpeu. Es podria solucionar si el departament posa facilitats a les entitats i associacions, o millor encara, si dota de recursos a les federacions perquè puguin ajudar a fer aquestes justificacions, però amb nous recursos. Jo l'interpel·lo en aquest sentit. El departament podria pensar de quina manera soluciona un dels temes que més preocupa a les entitats? Podria fer línies de subvenció en aquest sentit? Perquè la dificultat de la gestió no pot perjudicar l'activitat de les entitats. Aquest és el punt de partida.
Quina quantitat es destina a cultura popular del total del pressupost? Què va a activitats, què va a federacions, què va a rehabilitació de locals, què va a línies d'ateneus amb valor patrimonial? Hi haurà creixement en aquesta línia? Se m'acaba el temps, consellera. Després tocarem un parell de temes més. Gràcies. Per la resposta té la paraula la consellera, senyora Natàlia Garriga Ibáñez. Gràcies, presidenta. Diputat Ten, segurament estem d'acord en algunes coses que diu. En moltes també li dic que no i, per tant, ja miraré d'explicar-me millor. Ha fet esmena a diverses qüestions. De fet, jo crec que no sé si m'ha fet unes 85 preguntes, amb la qual cosa crec que serà complex d'explicar-ho, però primer sí que li voldria contextualitzar alguns aspectes. En primer lloc, efectivament, tal com vostè ha fet, celebro moltíssim que avui es parli de cultura popular aquí al Parlament i més fer-ho en una altra efemèride, que és la setmana que commemorem els 150 anys de la mort de la figura cabdal de Josep Anselm Clavé i Camps. Com sabran, Clavé va ser un dels precursors en ple segle XIX del que avui diríem drets culturals i va propiciar l'accés a la cultura de les classes populars, com a principal impulsor del moviment coral i associatiu al nostre país i també del republicanisme federal i del catalanisme. Clavé serà una de les personalitats que el Govern de la Generalitat commemorarà aquest any 2024. Probablement serà una de les commemoracions més participades, ja que gran part del món coral del país, la Federació de Cors d'en Clavé i moltes altres associacions se sumaran, com ja ho ha fet aquest cap de setmana, que hi ha anat vostè, però la directora general de Cultura Popular també hi era, que el Govern iniciarà el proper mes d'abril, coincidint amb el bicentenari del seu naixement a Barcelona. Com els deia, la cultura popular, tot i ser una part importantíssima del nostre patrimoni cultural, no sempre ha rebut l'atenció pública i mediàtica que mereix. Les persones que entenem la cultura com la quarta pota de l'estat del benestar sabem que la cultura popular és imprescindible per assolir-lo. I per aquest motiu també hem apostat fort per la cultura popular amb la nostra acció de govern. Com bé saben, i els nostres 4 eixos estratègics del departament són aquesta transformació i construcció d'aquest sistema cultural de referència que vostè ara també parlava i arribar a aquest 2% del pressupost, garantir l'accés a la cultura, l'impuls de la llengua i el reforç de l'audiovisual. És en aquest context que donem suport decididament a la cultura popular, la qual es construeix al voltant d'aspectes més socials, participatius, comunitaris de la cultura. És un sector que per la seva capil·laritat, arrelament, diversitat, fortalesa i capacitat d'atracció i inclusió és decisiu per assolir una vertebració cultural sòlida de la societat catalana. La cultura popular és, doncs, una peça clau per bastir un sistema cultural de referència, assegurar l'accés a la cultura en una part important de la ciutadania i per l'impuls de la llengua catalana. Aturem-nos per un moment per pensar que fa només 3 anys la situació era completament diferent. La pandèmia va afectar moltíssim aquest sector, que gràcies a la seva resiliència i dinamisme s'ha recuperat molt bé. Però per sortir-ne necessitaven més acompanyament que mai. Per això, el pressupost de l'any 22 va augmentar un 40% el suport a la cultura popular. Tot això va ser possible gràcies al gran increment del pressupost que vam fer, que jo no diria en cap cas forrat, perquè si parlem, i espero que les persones que tractem de cultura diem que la cultura està forrada en el pressupost de la Generalitat de Catalunya, jo crec que no és exactament la terminologia que hem d'emprar. De fet, encara estem molt lluny de tenir el pressupost que la cultura mereix. L'increment d'aquests recursos ens està permetent donar més suport a l'associacionisme cultural del país, tan ric, plural i divers, i també a tots els valors que aporta la cultura de base, com la cohesió social, l'educació, la solidaritat, la inclusió, els vincles intergeneracionals. Així que des del principi de la legislatura hem volgut assegurar que la cultura popular recuperi la seva potència participativa i cohesionadora. Hem posat en marxa, per exemple, diverses propostes formatives per donar suport i dinamitzar les celebracions festives. Estem desenvolupant un cicle de formació específica per tal de promoure l'exercici de la participació i els drets culturals en l'àmbit de l'associacionisme i la cultura popular.
perquè és molt important, el disseny de la programació fa incidència en el foment de la participació, la programació de festes inclusives i el diàleg intercultural. Amb la col·laboració del Departament d'Igualtat i Feminismes, que també em preguntava, treballem en l'elaboració d'un protocol marc per la prevenció de les violències masclistes en aquest àmbit. També fem un suport decidit a les entitats que es dediquen a la recerca, a l'estudi en l'àmbit local en els camps del patrimoni etnològic i immaterial, entitats imprescindibles en l'ecosistema cultural català, que fan una feina indispensable de documentació i recerca de la nostra memòria. Per altra banda, dediquem un especial esforç a la creació que treballa amb la cultura popular. Per això tenim una eina imprescindible com la Fira Mediterrània, que treballa en xarxa amb els principals festivals del país. Seguim, doncs, incidint aquesta línia de suport al talent jove, que posa en valor la cultura popular. N'extreu excel·lents propostes des d'una mirada contemporània per posar-la a l'abast de tota la ciutadania. Vull citar també el Pla d'Impuls de Dansa d'Arrel, que s'adreça a totes les entitats de cultura popular. Es tracta d'un pla de foment a la creació que també busca obrir nous públics i circuits i que té la voluntat de posar en contacte el món de l'associacionisme i el sector professional. El pla s'estructura en 9 grans accions i ha generat la participació de 103 entitats i professionals. Ho dic per també això que no estem a prop i al costat. Esbars, companyies de dansa, col·lectius diversos i molts professionals. Per altra banda, a través del programa interdisciplinari de l'Obrador d'Arrel, oferim espais de residència que promouen la creació de xarxes entre artistes, creadors, productors, festivals i circuits de difusió i exhibició. Els objectius són acompanyar els artistes en les fases de recerca, creació, producció i exhibició de projectes artístics basats en l'arrel tradicional i la cultura popular. Volem fomentar la trobada entre els creadors contemporanis i l'associacionisme, que faciliti l'experimentació i la troballa de noves mirades. Entre els anys 2021 i 2022 s'han implementat 66 projectes artístics en el marc del programa de l'Obrador. En el marc del pla, el Departament convoca beques per fer estades de formació i perfeccionament en l'àmbit de la dansa d'arrel tradicional. Per tal d'incrementar la visibilitat d'aquest sector, ara fa aproximadament un any, vam iniciar la primera campanya de cultura popular que ha fet el govern mai a la història. No s'havia fet mai una campanya per la cultura popular. Em refereixo a la campanya Bravo per vosaltres que feu cultura popular, que probablement tenen present. Des del Departament de Cultura mai deixarem de donar suport a un sector que humanament i socialment és excepcional i que necessita la màxima visibilització per tal que no es trenqui la cadena de transmissió generacional. Finalment, voldria fer esment a un tema important com és la futura llei de patrimoni cultural immaterial català, i després m'allargaré més per explicar-li per què no inclou ara l'associacionisme. Perquè podem afirmar que el patrimoni cultural immaterial forma part de la vida quotidiana de la població catalana. Així, entre els objectius d'aquesta nova llei està el salvaguardar i donar una major presència i reconeixement a les manifestacions de la cultura popular del país. Però cal, sobretot, per mitjà d'aquesta llei, adaptar el concepte de patrimoni cultural immaterial a l'actualitat, posant-lo al nivell que li pertoca com a part del patrimoni cultural català. S'establiran les categories de protecció, el procediment per a la seva catalogació o declaració i les competències de les diferents administracions públiques en aquest àmbit, com per exemple el reconeixement dels béns culturals immaterials de rellevància nacional amb l'equivalència d'un BCIN. Aquest avantprojecte de llei ara està en tràmit d'audiència i d'informes, com bé saben. A més, estem acabant d'enllestir un nou inventari de festes de Catalunya, que vam engegar davant la necessitat d'actualitzar una informació que havia quedat incompleta o modificada, sobretot després de la pandèmia. Per tant, aviat disposarem d'una informació molt valuosa i actualitzada per avançar en la catalogació i protecció de moltes d'aquestes festes. També és necessari salvaguardar altres elements culturals i immaterials de caràcter nacional i local. Si li sembla bé, en el proper torn de paraula em referiré a tot el que m'ha demanat sobre les sardanes, la rumba, si tenim dades, i els descontents o no, i com es tramiten les subvencions i, efectivament, cada una de les dades i dels imports a cada una de les línies de subvencions. Però permeti'm una reflexió. L'any 2021, el pressupost de la unitat de la Direcció General de Cultura Popular era de 8,4 milions d'euros. L'any 22, 11,5 milions d'euros. L'any 23, 12,7 milions d'euros. És evident
que el que aconseguim incrementant el pressupost any rere any és que això arribi a tothom. Quan dic a tothom és absolutament a totes les entitats i a tots els àmbits de la cultura popular. En aquest darrer any d'aquesta legislatura volem continuar la nostra aposta estratègica en l'àmbit de la cultura popular. Per això aprofito l'avinentesa d'aquesta interpel·lació per a demanar-vos el suport a aprovar aquest pressupost 2024, que ara a la contrarèplica els diré exactament de quin import es tractaria. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula el diputat senyor Francesc Ten i Costa. Gràcies, presidenta, i gràcies, consellera, per la seva intervenció. Jo tampoc li he fet tantes preguntes, 84 no li he fet. I de totes les que li he fet, tampoc me n'ha contestat masses. La interpel·lació és un model justament per debatre mirades i per fer una mica aquest joc de pregunta i resposta. Algunes qüestions que m'havien quedat pendents en relació encara al tema de les subvencions. Miri, el departament té algunes subvencions que són ajuts biennals. Per què no es poden fer en activitats a la cultura popular? Si podem fer aquests ajuts biennals en els esdeveniments d'interès agroturístic, això no seria una fórmula extrapolable a la cultura popular per activitats, per exemple? I això és una pregunta concreta. Té raó que el Departament de Cultura Popular ha crescut el pressupost en tot això. Però jo una de les coses que en la interpel·lació vull fer aflorar és a dir, en relació a tota la gent que fa alguna activitat en cultura popular arreu del país, amb el creixement que vostès han fet i que segurament és un esforç, 12 milions no és suficient. 2,6% del pressupost no és suficient. Per tant, hem de tendir, pel que fa a cultura popular, al 5%, amb aquesta mirada territorial absoluta que té la cultura popular a casa nostra i tenint en compte la quantitat de practicants que hi ha i la quantitat de federacions i d'entitats i associacions que hi ha. També és veritat que venim d'una pandèmia i que calia muscular i celebro que això s'hagi fet, és que em sembla que és bo. Jo quan li deia forrat, li deia, ho havia tatxat, però com que vostè m'ha fet l'observació, jo li acabo la meva observació. He dit forrat perquè vam fer suar suor i llàgrima a la legislatura anterior per arribar a 300 milions, quan el conseller d'Economia era el president actual, Pere Aragonès, per arribar a 300 i passar de 297 a 300 justos va ser una qüestió molt discutida aquí. I canvio de tema. Una mancança important que em sembla que s'ha d'abordar és la dificultat que té la cultura popular per ser present als mitjans de comunicació, informativament o d'alguna altra manera. En el Canamàs és molt interessant la reflexió que Albert Domènech fa, que diu que TV3 i Catalunya Ràdio tenen una por a no presentar-se com uns mitjans folclòrics. I això l'ha invisibilitzat, des del nostre punt de vista, erròniament. Ha invisibilitzat la cultura popular en els mitjans erròniament, per aquesta por a no ser mitjans folclòrics. És una por que va trufada també d'un barcelocentrisme i d'un marc mental confús que fa després que la cultura popular no sigui present als mitjans. Algunes accions de millora se m'acudeixen que el vostre departament podríeu fer. Al departament teniu les crides a la cultura popular, que va ser un invent d'ajuts a la producció en temps de vaques molt grasses. Per què no es fan crides temàtiques de cultura popular? Amb una perspectiva de gènere, amb voluntat de cohesió social, de fer-la més popular, feta des dels joves, amb nous formats, amb continguts digitals, amb podcasts, etc. Si el marc d'aquestes crides és una convocatòria per difondre i descobrir la cultura catalana en totes les seves expressions, impulsar la creació de nous talents i formats i continguts i bla, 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 doncs en això hi encaixaria una línia temàtica, petitona, si és el cas, pel que fa a cultura popular.
I l'altre suggeriment que hem fet i farem a la presidenta Rosa Romà és que cal millorar la sensibilitat d'un marc mental general de la Corpo. Miri, no és banal, és important que, per exemple, en tota la tradició de sèries i de ficció de TV3, no hi ha hagut mai un personatge que balli sardanes, que sigui diable, que faci puntes de coixí, que sigui casteller. Res del que fan centenars de persones a Catalunya és compatible amb els personatges de les ficcions de TV3. Tradició i ficció, un binomi impossible, diu la revista Carolina Rius en la revista El Canamàs. Se m'acaba el temps, res més, però també res menys, consellera. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula la consellera, la senyora Natàlia Garriga Ibáñez. Gràcies. Gràcies, presidenta. Miri, intento endreçar una mica el que m'ha dit. En relació a les declaracions de l'UNESCO, per fer-li temes concrets. Per una qüestió de quotes imposades per la mateixa UNESCO, en un intent d'anivellar a nivell internacional el nombre de candidatures presentades i aprovades per països, des de fa uns anys l'estat espanyol només pot presentar una candidatura pròpia, nacional, cada 2 anys. Així doncs, les prioritats a tenir en compte de cara a la confecció de futures candidatures són que les candidatures entre totes o bona part que es faci entre totes o bona part de les comunitats autònomes al voltant d'un element present de totes elles, això és el que se'ns diu, no és el que estem d'acord. Candidatures de tipus internacional en les quals treballen diferents països en una candidatura, un element, una manifestació concreta que està present a tots aquests països. I aquestes són les que estan sorgint, si ho veieu, darrerament, com poden ser els Rallers o el Toc de Campana, que han estat candidatures internacionals. En relació amb les que ens pregunten, tenim en curs diverses, més enllà de les que m'ha dit, la transhumància, la vela llatina, la jota, la tradició de crear catifes, com aquesta me l'ha preguntat, li contestaré més, de catifes de flor i altres composicions rituals amb materials naturals, és una candidatura internacional creada formada per Espanya, Malta, Mèxic, Bèlgica i Itàlia, que es presentarà al març del 24 per ser declarada el 2025. Aleshores, en relació m'ha fet 2 esments més, que un era el tema del sardanisme, de les sardanes. Hem realitzat tots els tràmits necessaris amb el govern espanyol i nosaltres sempre hem avalat i demostrat el suport a la proposta de la candidatura, però no ha estat avaluada encara per part del grup de treball i del Patrimoni Mundial ni aprovada per el Consejo del Patrimonio Histórico. El que ens diuen és que ha d'anar acompanyada per altres països i en aquest sentit el que estem treballant, i jo ho he fet personalment amb Andorra, perquè pugui ser qui pugui liderar aquesta candidatura. Ho he fet recentment, ho vaig fer amb l'anterior ministra de Cultura i ho he fet actualment amb la present ministra de Cultura. Andorra té altres prioritats, però també està treballant en això. I amb la rumba catalana, amb la creació de la plataforma de defensa de la rumba, la candidatura ja sabeu que vam agafar un nou ímpetu. A nivell català genera un gran consens, però ens trobem davant l'obstacle que paralitza bona part de les propostes en curs, que és que des del Ministeri de Cultura s'insisteix, no he parlat amb el nou ministre, però sí amb l'anterior ministre, per tal de tenir garanties d'èxit caldria avançar cap a una candidatura estatal de la rumba catalana, que ja sabem que és el que nosaltres no desitgem. Per tant, estem en aquest moment en aquest atzucac. En relació als ajuts, que jo crec que ha dedicat molta part de la seva intervenció. En aquests moments tenim 14 línies d'ajut pel que fa només a la cultura popular. Hem incrementat les dotacions, com li hem explicat, de fet les hem doblat entre el 2019 i el 2023. Però no només les hem doblat a nivell pressupostari, sinó que l'increment de beneficiaris a cada una de les línies és molt i molt important. Per exemple, en les activitats de cultura popular hem passat de 321 a 411. En restauració i conservació d'equipaments culturals,
de 56 a 80. A la de festivals, de 77 a 128. De col·lectius representatius d'altres territoris de l'Estat hem passat de 34 a 62 expedients. Això vol dir, a resolucions, vol dir que arribem a moltíssima més gent i a moltíssimes més entitats. És no només la dotació, sinó a les persones que arribem. Una nova línia que hem obert el 2023, que és aquesta de recuperació i restauració d'imatgeria festiva i de la indumentària de colles, 115 sol·licituds. Vol dir que estem arribant a tothom, que estem arribant a moltíssima gent. En relació a que estan descontents, a nosaltres la veritat és que, és a dir, em sap greu també, a més, que es parli del descontent en relació a la gestió dels ajuts, perquè si d'alguna cosa en aquest departament es parla bé és de l'OSIC, en el sentit de la gestió dels seus ajuts i de l'acompanyament que fa a totes les entitats. Realment el que hem de fer és felicitar-los per aquesta bona feina que fan, per tal que tothom arribi de la millor manera possible a aquests ajuts, fent l'impossible perquè això passi d'aquesta manera. En aquest sentit, el que volem és, evidentment, estic convençuda que no ho fem tot bé i que hem de fer moltíssimes coses a millorar, però el que sí que necessitem realment és aquest pressupost nou 2024 perquè passarem a més de 14 milions per la cultura popular, que crec que ho mereix. Moltes gràcies. Acabada la interpel·lació, suspenem la sessió fins a 3:15 de la tarda.